Hola! Bona tarda. Bona tarda. Què tal? La feina bé? Sí, i vosaltres? Bé. Bé? Bueno, què farem avui? Números, sí. Càlcul, matemàtiques, cadascú li diu... I bueno, doncs, on no n'hi arriben o el que no ho saben, doncs els hi ajudo. Vols que ens continuem avui més? Continuem encara fent aquestes que són més de 2, aquestes... Farà falta, quan tinguem números més grans, farà falta. Tu de calculadora, en cifras altas. Eso también. Y más o menos empezamos por aquí. El meu sí que m'agrada, molt simple, però és això, molt pla. Vale? Sumaves això, després sumaves, no? Per exemple, el 3 que t'ha donat, no? Sí. Més l'1, quant fa? 4. Està bé, oi? I bueno, jo ja els hi vaig explicar que jo no soc professora. No soc professora. Tinc una edat, aquesta edat al igual m'ha deixat uns coneixements i bueno, ens anem passant els coneixements. I si tinc alguna dubte els hi pregunto. Perquè hi ha, com aquí el company Rosendo, que hi ha algunes coses que encara les té més clares que jo. I al igual tinc que preguntar quan arribem a aquell punt. Què em feia por? Poder no ser el que ells volien o el que ells pretendien o per el que ells volguessin vindre aquí. Hagués tingut uns estudis. Per aquest cas, el que deia abans d'algunes preguntes, alguns comportaments, no tindria tanta por a l'hora que m'arribessin aquests casos. 16. 17. 18, 19. 20. 21, 22. 23. 24, 25. 21, 4. 4. Sí, però què ha passat aquí? 10 menos 4. Aún hay tópicos y cosas por el estilo que... Y entonces, pues al haberme decidido, pues todo eso se... No es que, por suerte, no lo tenía. Quizás porque yo también tengo mis cosas, no tenía estos prejuicios, por decirlo de alguna forma. Al vindre aquí, jo també m'ajudo a mi mateixa. Llavors, jo contribueixo i ells també. Home, los primeros días son duros en todo. Mientras ells m'acceptin. Ara. Sí, el Sandra ja havia fet. És que així s'està traient els números i aquestes coses. Aquests fulls són per despejar mente. Perquè a vegades és tan sol agafar el xic d'agafar una mica el poquillo de la persona, llavors una mica d'empatia, deixes una miqueta i és fàcil, perquè a més jo soc molt tallada, em vaig apuntar en voluntariat de teatre, aquí també, per a veure si això m'ajudava. Ganes de sortir de casa, de xerrar i de tenir uns companys. Sempre hi haurà algú que sàpiga alguna més que tu. Doncs ensenyo. I més si t'ho demanen. Ens anem a veure dijous? Sí. Sí? Sí. Molt bé. Doncs vinga. Tilín, tilín, tilín. Com al cole, no? Sí.